Els emprenedors en l'àmbit de la cultura en els municipis són part de l'ecosistema dels municipis. En tots els pobles hi ha un col·lectiu, un tipus de gent activista que treballa habitualment. Es pot fer des de l'àmbit associatiu, que és, diguem, el més natural o la primera passa que fa tothom, però d'aquesta gent sempre hi ha algú que en un moment determinat del seu recorregut és temptat a fer el pas cap a la professionalització de la seva feina. Són importants perquè fixen en el territori amb un plus de professionalitat, valgui amb la redundància, aquella activitat que des del món associatiu es fa d'una manera natural i continuada. L'emprenedor acaba sent algú que recull tota la feina que normalment ell també ha participat a fer des del món associatiu i que li dona una nova dimensió, el fa anar una mica més enllà. Permet ser ambiciós, permet que els municipis tinguin projectes que vagin una mica més enllà de l'estricta dinàmica associativa i això enriqueix els continguts d'una banda, però també les dinàmiques socials. Diguem que és un suport, és algú que dona instruments per fixar, per consolidar l'activitat que ja per se es dona a tots els municipis.